287 famílies de Sant Martí rebran ajuts econòmics per la setmana de vacances d'hivern. Aquesta xifra situa Sant Martí com el districte de la ciutat que més beques rebrà. Gairebé 1.400 famílies han sol·licitat les subvencions per a la Setmana Blanca, de les quals un 84% rebran els ajuts. L'Ajuntament ha destinat un total de 400.000 euros en ajudes a les famílies.